passa res. Perfecte. Picadet, Primera, Nelson Semedo segurament no sigui el millor futbolista de la història. Nelson Semedo hauria de tornar a casa nedant. I és portuguès de Portugal. O sigui, ha d'anar amb Ha de fer tota la Ha volta. de sortir des de Palamós. Estret de i Gibraltar. amb el Guadalquivir. Ha d'arribar per fluvial. És nedant O ruta fluvial. fluvial, també. Segon, Quan vulguis ens truquem i ens veiem, cabron. Te quiero, Tete. Et faré independentista, cabron. Ara. Ja ho veuràs tu. No. Sí, no, el que no pot ser que tinguem aquí la penya Ara. tronada, m'entens o no? Aquí tenir que ser independentista del Barça, però amb un parell de pilotes. Vale o no, ¿Pero Dani? qué dices? Vaya, pero si me entras al Parlamento... La meva persona preferida del món, tio. Dani, no, coño, ha de ser d'animació independentista, compadre. Vale, Puta ¿Pero qué Espanya. independentista? Pues Vale. vaya decepción, nene, vaya decepción. Bueno, pues si no ja pararem, no passa Que te res. folles, subnormal. Nene. Sisplau, Dani, Pues Porta'l. porta, no! te abro la cabeza, subnormal. Porta'l, Subnormal del Maresme, el payés de mierda. Vale, Te abro la cabeza, subnormal. Independentista, laportista. Vale, Dani, No, la portista mi Vaya huevo, la maricón portista de me la mierda. suda. La portista me la suda, pero sabes, mira, Dani. Que te abro la cabeza. Tío, Maricón, mierda. ya verás, ya. vale, ja està, Vale, ja vale, està. enano de Dani. mierda, que eres un Vale. puto enano. No soy un enano, pero te pico una... Vale, Va. passem. Que me Sense- revienta. Vale, no passa res, no contestis. No dic res, no dic res perquè aquí els catalans ens anem al talego. Puta Espanya. Que llevas Perra. combinado. Vaya, no contestis, sisplau. No contestis. Vale. Enric, talla a Dani Mació i passem a la secció del Magí. l'última vegada que vaig parlar amb el seu pare em va dir que vindrien a Barcelona segur. Ara suposo que haurem de fitxar el monstre aquell del Dortmund, el que sembla un dolent de Rocky. Em sap greu perquè crec que ens hauríem fet molt amics amb el pare de Neymar i hauríem fet el pollastre a l'ast, que és, com en dic jo, de follar amb la mateixa tia, un per davant i l'altre per darrere. Mi mujer ha hecho poco de quinoa con... Una que ja... No, però també reconeixem que els catalans són molt nostres. És a dir, Això sí. venim de Pep i Tito, la millor generació de la història, etc. I ens ve un argentí de fora que no té molt bona pinta físicament. No, sembla I a vigilant de partir pàrquing. d'allà ja el creuem de primeres, que això ho fem molt els catalans, o sigui, no ens enganyem, som molt nostres. Bueno, Estàs parlant de tu. Gerard, perdona. No. És que aquí no... Si ets racista, digue-ho. Aquí no... No t'agraden els argentins? No t'agraden els argentins? Pues ja està. A nosaltres A mi tampoc. Què és el que més et fa enfadar del futbol? Què t'ha semblat aquesta pregunta? Els putos merengues i els putos pericos. Pues clar que sí. Això, Pues clar que això és el sí. que et fa més enfadar, eh? Bueno, Però a tu t'agrada aquesta rivalitat. No, espera. Espera. I el fill de la gran puta que hi de les ulleres del cabezón que ja va haver-hi abans del Bartomeu. Sandra Rosell. No, el Bartolomeu aquest. El Bartolomeu aquest és... El Bartolomeu. Bueno, no dic res perquè... No digues, aquí és el programa... És el lloc per dir-ho. Hijo de la gran puta. Ara, hòstia! Això és així. Vale? Això és, evidentment, ho diu ell. Sí. nosaltres. Ho dic jo, Víctor Ballesteros Fernández, cabron. Quan vulguis ens rebentem el que vulguis. Vale. Intentem... Guapes, el penis, rotllo... Cobrir-te amb la pell de la polla, els ous, saps? La tortuga, això és la tortuga. Al revés. Això és la tortuga. Com va la tortuga? La tortuga és... Amb la pell dels La ous. fica així, ¿vale? Espera. Espera, fica el micro. Digo, però no em tret la cigala, però No te la indico. treguis. Sí, home, sí. Vale? La fica els ous, l'escroto per sobre. I treus el capullo per dalt i queda com un cap. Hòstia, ho provaré quan arribi a casa, serà el primer. Sí. Ara tu saps que hi haurà gent a casa seva que en directe estarà provant això ara mateix. Pues que ho provin, però t'has d'afaitar els ous perquè si no és la tortuga peluda, La saps? tortuga perduda, tio. Clarissó. S'agafes els ous per Clarissó. sota, Els tot ous- el que és La l'escrot, pell de l'escrot serveix per... Tregui. i deixes només a prepuci Ahí. a modo de cap de la tortuga. Ahí. És que sembla un cap de tortuga. Hòstia Si puta. tu obres la pell de la polla amb el que és el prepuci i entra aire i després la baixes, fa uns sons. Com? Fa com uns sons. Això va així. Fem una pregunta sempre a tots els convidats que venen i és quina relació has tingut tu amb la cocaïna? Cap. Cap? Zero? Zero. Zero mai? És la primera vegada que m'ho crec. Sí? Jo també ho crec. Jo l'únic que vaig tenir és als 12 anys. Ai. Els 12 anys vas tenir No. O sigui, no té res a veure amb la cocaïna, Jo, però als 12 anys als em vaig 12 anys enganxar doncs, vaig tenir a una cavall. anècdota que estàvem 3-4 persones i una persona em va dir, va, prova. I jo, no, el tabac, saps? Era tabac. I jo, no, hòstia, no. Però, bueno, em van insistir molt i això que dius, bueno, provaré. Provarem.
I el tio em va dir, no pateixis, que si fas una calada, si després fas un sprint, després se't treu tot. I jo vaig fer una calada, vaig estossegar molt i vaig ficar-me a córrer, i després ja dic, bueno, ja està fora. Ai, que és mono. És adorable, tio. O sigui, a Sant Julià de Vilatorta es comença a fumar als 12 anys. Aproximadament. O abans. No sé respondre. No sé respondre. Aquí n'hi ha que van néixer amb el cigarro, ja. Has portat a tot el poble.